L'estació d'esquí nòrdic d'Aransa va acollir la tercera edició de la Traça Muga, campionat de Catalunya d'esquí de muntanya per equips. Això són pells de foca, això les utilitzem per la pujada, per no... Això ens impedeix que l'esquí ens en vagi enrere i ens permet anar pujant. I doncs normalment escalfem amb unes i correm amb unes altres pells. Un total de 53 parelles van prendre la sortida de la prova que inicia la temporada de la Copa Catalana d'aquesta modalitat. Aquesta de totes per mi, personalment, són les sortides. La gent està molt forta i se surt a un ritme brutal. És el més dur. Després, quan s'estabilitza el ritme, llavors ja està. És adaptar-se. Els esquiadors tenien per davant un desnivell acumulat de 1.500 metres. La cursa s'iniciava als 1.880 metres de l'estació Saratana i va estar marcada per les difícils condicions de neu d'aquesta temporada, que va obligar els esquiadors a posar-se els esquís a les espatlles. Durant la prova, els participants van haver de pujar als pics de la Barra, de 2.630 metres d'alçada, de Monturull, de 2.780, i el Coll de Claró, de 2.570 metres com a punts més alts, havent d'intercalar entre ells els descensos que els separen. La cursa no tenia la seva arribada a la base de l'estació, sinó a la base d'aquests cims a Pollineres, a 2.100 metres d'alçada. L'esquí de muntanya, que es desenvolupa en zones no preparades, acosta els seus practicants a la natura, però precisa de la utilització d'un material específic, com la pell de foca per a les ascensions, l'ús de crampons i piolets per les zones amb gel, o l'obligatorietat de dur material per un possible allau, com arba, pala i sonda, així com la necessitat d'acomodar-se a les condicions del terreny, com la manca de neu, obligant els practicants a treure's els esquís i caminar. L'esquí de muntanya necessita una base de tècnica d'esquí alpí i bastanta més tècnica que l'esquí alpí, perquè esclar, estàs baixant en llocs amb neu sense tractar, que és més complicada, i a part d'això fas un esforç molt gran pujant i baixant vol dir que ja estàs cansat. Llavors les cames tampoc no responen com respondrien en una pista. El més important és tenir una molt bona tècnica i que és el tema de poder-se cansar el mínim possible. Finalment, la veterania va marcar la resolució de la cursa i la parella formada per Xavier Sadurní i Alfons Gaston van acabar en primera posició a la cursa amb un temps d'1 hora i 50 minuts, un minut per davant dels següents classificats, mentre que pel cantó femení, la parella formada per Maria Fargas i Beatriz Linde, amb un temps de 2 hores i 39 minuts, van ser les que van acabar en primera posició.